I moltes d'aquestes persones cada dia aixequen el taló de les seves sales petites, les sales anomenades de proximitat. Unes sales que han acollit nous directors, nous actors, noves companyies, nous autors, gent que estan revolucionant el panorama teatral d'avui en... Ei, maca, queda molt, perquè acabi això. No, a veure, perdó, senyors, una mica de paciència, tot just acabem de començar. Que sé que s'ha tornat la Lloll Bertran, no trobes? Que no és la Lloll! Ah, no? És la Sílvia Abril! Què dius, la Sílvia Abril? No, em sembla que és la Mercè Coma. La Maite Gil! No, la Cerdà. No, a veure... No, escolta, no, que a veure, és que sóc la... Qui? La Mari Sampere, no ho sé. De debò? Sí. Però tu ja hi veus. Però que hi havia alguna cosa a veure. I què? La cosa té nivell per ara, tu com ho has vist? Jo amb aquests prismàtics! Home, però això és fer trampes. La gràcia del teatre és que és en viu i en directe i això de posar-hi uns intermediaris d'ulleres... Doncs jo no trepitjo mai al Liceu sense els meus... I les porto a la butxaca. Ja te'ls pots confitar, aquests prismàtics. Vull dir que no cal anar a una sala tan descomunal com aquesta per gaudir del teatre. Jo tinc una alternativa millor. Ah, no, calla. Ara no es pot dir alternativa. Ara s'ha de dir teatre de proximitat. Tu em parles del Bagdad? No, home, no. Jo et parlo de les sales de petit format. A Catalunya n'hi ha més de 20, qualsevol dia t'hi porto. A mi no me la fos, un teatre experimental. Però què dius, experimental? No té res d'experimental. Mira. Veus la Maria? És una amiga meva. Ara t'ho explicarà, a veure si ho entens. Maria! Maria, porta els prismàtics. Maria! Trobava al teatre insults, quedava lluny, que jo el volia sentir a prop, sense poder palpar res, ni poder olorar res. Si el públic no és a la vora, hi ha quelcom que es mora. I un cop ja ho has comprès, prens interès. Saps què és la sang i no en tens prou. Tota tu sents una ànsia que no entén de distància. Un neguit que et cou per dintre i et diu atansa't. Toca'm, et vull a la vora. Dóna'm, omple'm cebolla, fes-me teatre un pam. I quan entastes el deix, quelcom et creix. És com un pou que no té fons. Res no et frena ni et desmarxa, caus a dins a la xarxa. Sols vols escurçar els llaços i que et donin marxa. Toca'm, et vull a la